El debat de la SER ha començat calent perquè la candidata de Vox ha dit en una entrevista prèvia que no es creia les amenaces a Pablo Iglesias i la seva família. Si no se retracta y vosotros permitís que siga en este debate sin retractarse, nosotros lo vamos a abandonar. Si usted es tan valiente, levántese y lárguese. Una manera de cridar l'atenció provocant a la resta de candidats, vol ser el centre d'atenció, ha banalitzat aquesta amenaça que no és més que fruit precisament del discurs d'odi, no? El discurs d'odi que l'extrema dreta es la seva bandera. Yo voy a intentar que esto sea un debate. No, que se vaya, que es lo que están deseando un montón de españoles, que se vaya de Y lo siento mucho, creo que cometéis un error y efectivament nosotros no vamos a debatir con el L'actitud de Pablo Iglesias m'ha semblat correcta perquè no ha d'aguantar, després de rebre una carta amb bales i amenaces de mort a tota la seva família, que algú menyspree aquesta amenaça i que algú es riga d'ell a la cara. Mentre Iglesias se n'anava a Monasterio, s'enfrontava amb els altres candidats i també amb la moderadora Àngels Barceló. Escuchamos. No soy una activista, soy una demócrata. Soy una demócrata, señora Monasterio. Y los demócratas lo que hacemos es escuchar las opiniones de todo el mundo. El primer error és acceptar que en un debat democràtic hi hagi algú que vol carregar-se la democràcia dels drets humans. S'hagués pogut dirimir d'una altra manera, no? Almenys haver aturat el debat, haver exigit disculpes per part de Monasterio. Ja sense Iglesias, el debat ha continuat, però durant una pausa la resta de candidats han parlat amb els assessors i ha passat això. Lo que voy a hacer, esto me parece un punto de inflexión de la campaña, es abandonar este lugar. Antipolítica de la señora Monasterio. Yo no quiero pasar un minuto más con usted en un plató ni en ningún sitio. Os pido de verdad que no hagáis el juego a lo que está haciendo la señora Monasterio. El debat ha acabat abans d'hora amb Monasterio tensant la situació fins al final. Está excluyendo de la democracia. No, porque usted ya ha intervenido mientras estaban hablando. Esta es la dictadura de la SER. La popular Díaz Ayuso no ha participat en el debat i el seu partit ha fet un tuit que deia Iglesias cierra el salir, que ha esborrat després. Tant Pablo Casado com Ayuso s'han desvinculat del missatge i han assegurat que condemnen qualsevol amenaça. Després que Unides Podem i Més Madrid han decidit que no aniran a cap debat en què hi sigui Vox, Televisió Espanyola i La Sexta han anul·lat els que tenien previstos.